Catalans, catalanes, olvido hormigos, que m'has ensenyat què vol dir el concepte MILF. La manifestació de dimarts va deixar ben clar que els catalans i les catalanes estem units per llançar un missatge al món. Volem el pacte fiscal. Com ja li vaig dir a la BBC, s'ha acabat el bròquil. The bròquil is over. No penseu que no em sap greu, però ja va ser hora d'abandonar l'estratègia que ha seguit Convergència des de temps immemorials. Artur, què fas? Res, jugant aquí a la puta i la Ramoneta. Un altre cop? Per favor, ens deixeu, sisplau? Sí, sou molt amables, Gràcies. Adéu, Ramoneta. Adéu. Has vist quin gir de guió tan inesperat? Jo també em pensava que la puta era aquesta. Ai, quins temps. Però s'ha acabat. Ei, i ho dic de debò. Ja m'heu sentit avui a Madrid en un esmorzar informatiu. Entre croissant i croissant els hi he colat les estructures d'estat, tu. Toma-hi, bona aquesta, Ja ens irem acostant, estructures d'estat. Estructures d'estat. Us demano una mica de paciència, hòstia. El proper dijous tinc una reunió amb en Rajoy per posar-li els punts sobre les is. No em digueu calçasses. Ja m'ho direu la setmana que ve. Ara ens intentaran posar la por al cos. Ens diran que ens quedarem sols, fora de la Unió Europea, que marxaran els inversors. Tranquil·litat. Recordeu que tenim el projecte que donarà riquesa al país. Barcelona World! Yeah! Gràcies a la nostra hàbil gestió de govern ens hem deslliurat del marró de l'Eurovegas. Visca! Com ja sabeu, el govern mai ha pensat que la indústria del joc sigui un bon camí per sortir de la crisi. Artur, ja han arribat les màquines escurabutxaques que van demanar. On vols que les deixin? Innocentades, de l'Oriol. Bé, potser una mica sí, Però Barcelona World és molt millor. Un magnífic pla que consisteix en construir 6 ports aventura al costat de Port Aventura. Emprenedor! Gràcies! De debò. Barcelona World no té res a veure amb l'Eurovegas. És un projecte familiar totalment diferent. Amb atraccions, restaurants, hotels i casinos. Per cert, la gent de Tarragona està mosca perquè no volen que es digui Barcelona World. Tarragonins, penseu que podria ser molt pitjor. Podria dir-se Reus World. Catalans, catalanes, olvido hormigos, que m'has ensenyat què vol dir el concepte MILF. Apostem per Catalunya. Amb il·lusió.